com ens agrupem, com mancomunem serveis, com entrem en dinàmiques d'agregació que siguin eficients. Això es pot dir consells, es pot dir diputacions, es pot dir consorcis de serveis determinats, es pot dir mancomunitat de serveis. Fixi's, però, que la clau és que hem d'entrar en dinàmiques d'agregació. I el que és imperdonable és que sobreposem i superposem aquest tipus d'estructures. Per tant, evidentment, algú ha de dir prou i hem de dir, escoltin, doncs, si fem a l'entorn de les grans ciutats agregacions de municipis, com a França, doncs a l'entorn de Figueres hi ha una vintena de municipis que n'han de dependre. I punt. Què és més important? Que garantim la qualitat assistencial dels hospitals o que fem el burro planificant equipaments que no serveixen a ningú? Només per al gaudi domèstic dels alcaldes de torn del teu propi color polític. Mirin quina contundència m'expreso. És que és així? O sigui, posem en risc l'estat del benestar perquè fem malbé molts i molts diners amb coses que no ens demana ningú. Nosaltres sempre hem intentat governar sense tenir cap tipus de prejudici ideològic. La relació amb Iniciativa per Catalunya Verds ens ha anat molt bé, ens hem avingut molt, ha sigut una relació de complicitat molt gran. La relació amb Esquerra Republicana doncs, ha estat molt correcta també, i per tant el primer que faré jo l'endemà de les eleccions, al marge del resultat que obtingui, tant si obtinc majoria com si no l'obtinc, és convidar-los a reeditar l'acord, no? Perquè si hem treballat bé no, ningú no entendria que deixem de fer-ho, no? Junts. A partir d'aquí, si pel que sigui aquestes formacions no volen seguir col·laborant amb nosaltres, doncs obriríem la possibilitat de que siguin altres formacions les que ho facin sense prejudicis ideològics, tant amb el Partit Socialista com amb el Partit Popular. Jo sempre he parlat d'un projecte per una dècada. Fixa't que una dècada té un punt d'imprecisió, perquè els mandats municipals són de 4 anys i per tant doncs, això es podria interpretar com que vull fer 8 anys d'alcalde o com vull fer 12. No? L'endemà de les eleccions ho veurem tota claredat en funció del resultat que obtingui. Si obtinc un gran resultat i obtinc una gran majoria, voldrà dir doncs, que la gent de Figueres està molt adherida als valors que jo represento, el projecte polític que jo tiro endavant, i per tant em sentiré amb ganes, amb motivació per fer una tercera reelecció. Si la cosa justeja, no? I veus que hi ha molta, doncs, molta controvèrsia i que no acaba d'haver-hi tota l'energia concentrada a l'entorn del nostre projecte, doncs possiblement doncs, allà ho acabaré. No? El que sorprèn és com aquests que ara s'estripen les vestidures l'any passat callaven. I l'any passat doncs, ja es van aplicar retallades. El que passa que les aplicava el govern d'un altre color.